L'Ajuntament de Miramar ja ho té tot preparat per a la 10a edició de la Fira Gastronòmica de Sant Andreu, que tindrà lloc del divendres 26 al diumenge 28 de novembre. La carpa gastronòmica ja està muntada i avui, a partir de les 8:30, podrem gaudir de la música en directe i de les tapes de les associacions. A domar la Unió Musical Milamarina, els Festers del Crist i la Verge, el Miramar Club de Futbol i els Hostalers. Avui també s'ha iniciat el muntatge de l'escenari per al mag James Garibó al pàrquing del Molí. I des d'aquest matí també les parades del mercat artesanal s'han instal·lat al carrer Marina Alta. Un cap de setmana ple d'activitats per a totes les edats que des d'ací us convidem a que vingueu a compartir-lo amb nosaltres.